Vull... Ara que estan tan de moda aquests programes de càsting, ojo que aquesta setmana, com que la Roser sabeu que no hi toca gaire, fan un càsting per possibles cuidadores de la Roser. Sí. I la Roser es posa en plan duret, que jo no sé si és la Roser o el Risto Mejide. Parla molt bé de vostè. Què t'hi jugues, que tot és mentida? Com diu? Si fos veritat, no estaria buscant feina. Vols callar? Segur que la van treure per Illa Dragota. La canción de esta noche la has elegido y la has elegido tú. Y es una canción que creemos que está por encima de tus posibilidades. O sea, pese a que era una extraordinaria canción, creemos que no has estado a la altura de la versión original. Soy peruana, de un pueblito de la costa. Ah, una ilegal. Ahora vivo en el Masnou. Ay, si parla castellà no l'entenc de res. Si vols, puc parlar català. Per mi, com si vol parlar xinès, no la vull. Però es pot saber per què no? Perquè no vull cap estrangera a casa meva. Ai, però què t'empatolles? No, i a més, és negra. Però, sincerament, tal com l'has cantat, t'has convertit en el primer hombre anuncio de Operación Triunfo, porque provocas en el público el mismo efecto que un anuncio. Mientras tú cantabas, la gente o se ha ido a mear o ha cambiado de canal. No deus voler que tingui un home a casa. I per què no? Què dirà la gent? No és negre i és de Sant Andreu. És un professional, que digui el que vulgui. Si vols que posi aquest home a casa, ho tens ben clar. Te voy a decir que sobreactúas. Y no sobreactúas en el escenario, sobreactúas tú en tu vida. De pronto, practicas un buen rollito del que hablas y no lo pones en práctica con tus profesores y con tus compañeros. Ai, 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 com anirà aquest càsting? Ja us dic que un dels personatges del cor finalment serà la mainadera de la Roser. Un dels que hi ha. Una persona del cor... Ah, ja m'imagino qui. No ho pots dir, Maripau. Com que no? M'imagino. Ah, qui t'imagines que és? Jo m'imagino la Trini. Podria ser. Seria un conflicte entre elles dues. La Trini està pràcticament sense feina, pobreta. No, que encara neteja la farmàcia i tot. Ja, però... Un dels personatges serà mainadera, finalment, de la Roser. Qui serà? I ja per acabar, porto el corcó de la ciutat. Aquesta secció que jo m'hi fixo en cosetes petites... Tu ho saps, Garra. No ho direm, Maripau. Corcó inèdit, imatges inèdites. I coses que una mica déjà vi, si et sembla, les comentem. Sí. Per exemple, què passa quan els del cor es fiquen amb un electrodomèstic... Malament, que crema. Perill. Us en recordeu de l'estufa de l'abuelo, que van acabar tots saltant pels aires? Sí. Doncs ojo, que la Roser es deixa la planxa encesa, Maripau, que no cremi també la Roser, la casa i tots plegats. Ai, un recurs de deixar un electrodomèstic cremant, que ja es va fer servir aquesta setmana al cor de la ciutat. Qui morirà, ja ho veurem. Un altre recurs, que algú es deixi els bebès a dins dels cotxes, com el Christian i la Jessi. Doncs el Fidel es deixa el seu fill Ventura, que clar, aquest nen, Ventura Amorós. Qui és aquest nom, Maripau, pobre? A l'escola li tiraran pedres. Ventura Amorosa. Doncs home, el Ventura tindrà una aventura aquesta setmana i es quedarà dins del lloc. El Beni, que és el Mali, perquè es barallen tothom, escolta. Molt bé, si es veu que hi ha gent que no sap comportar el seu negoci. Això em passa, saps per què et passa? Saps per què et passa? Per anar amb bars de poca categoria. Collons! Au, vinga, va, Beni, tranquil·litza't una mica, home. Em tranquil·litzo ni hòsties. Apa. Cago en... Ja, però escolta, que en vés de portar guants, hauríeu de portar mitjons. Hòstia, que no sabeu fotre res ni quatre claus. Colla d'inútils, va, fora. Maripau, un Beni aquesta setmana irritat. Però l'escena inèdita entre el Max i el Iago em callo perquè els xateros s'hi fixin, per vosaltres. Jo aquí dins no et podré donar res. Iago, espera't. Sisplau, separin-se. Vols estar sempre així? Amb algú que ens vigili quan estiguem junts, digues. És això el que vols a la vida? El que vull a la vida és estar amb tu. Obre'm la porta. I a com és igual el que diguis. Passi el que passi, vindré. Em sents? Si vens, diré que no et vull veure. Si vens, diré que no et vull veure. Ai, totes les fans del cor aquí enganxades a la secció del Tevis per veure què és el que passarà aquesta setmana. Aquí, aquest tastet en exclusiva en el Tevis. Doncs només som dilluns, ens queden molts capítols del cor de la ciutat. Molt bé, Marc, gràcies per animar-nos d'aquesta manera. I aquesta nit...